El català és la llengua vehicular i d'aprenentatge en tots els cicles i etapes del sistema educatiu a Catalunya. L'estudi realitzat pel Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet demostra que la ciutat també és la llengua de les escoles bressol municipals. L'ús del català està altament integrat a totes les escoles de la xarxa d'escoles bressol municipals. Així ho constata un estudi que el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet ha realitzat a través de l'Índex Pla, una eina que permet avaluar l'ús del català a les organitzacions. L'estudi destaca l'alt nivell d'adopció del català a les escoles bressol municipals. Hi ha hagut un resultat d'un 90 sobre 100, per tant està molt bé. Tanmateix, hi ha alguns aspectes que pensem que cal millorar i estem preparant algunes actuacions cara al setembre, que consistiran doncs, en un coaching lingüístic per a les persones que produeixen més textos, una formació específica al personal de cada escola bressol, segons el que necessitin, i després farem la revisió de tots els documents que elles produeixen. L'ús del català a les escoles és determinant per afavorir la integració dels infants i les famílies a la comunitat educativa i també per afavorir la cohesió social dels barris. La normalització lingüística, si té sentit en algun lloc de Catalunya, és en ciutats i barris com els nostres, en el qual és molt difícil doncs, per un infant viure un context en català tret de l'escola, alguns a la família, però pocs llocs més. No? Per tant, és vital, és importantíssim doncs, que des de ben petits, des dels 0-3 anys, doncs, ja visquin en un context en català, que puguin aprendre amb normalitat aquesta llengua i, per tant, així poder aconseguir el gran objectiu, que és que a final de la seva etapa d'escolarització obligatòria doncs, tinguin el mateix nivell tant de català com de castellà. Amb les dades obtingudes, el Servei d'Educació de l'Ajuntament podrà dissenyar el programa de formació que permeti seguir millorant en l'ús del català als centres educatius.